primer lloc, enhorabona a tots els participants. Dit això, un aplaudiment per a tots. Alevins, quart classificat, Tavernes. Tercer clasificat, Alevins, Les Abelles. Deja la copa, me das a mí la bolsa de medalla. Segon clasificat, Riera. I primer classificat i campió als Jocs Escolars de València, l'equip del Tecnidex València. Quart classificat, Tavernes. Tercer classificat, Tecnidex València. Segon classificat, Cau València. Sí, la medalla es a mí, La medalla es a mí. I primer classificat i campió Jocs Escolars de València, Riera. Dale, va, Álvaro, va. Vale, col·loqueu-se, mireu-me tots. Una foto! Col·loqueu-se. Conforme vulgueu. Copa en el suelo. Vamos a acabar de rendir. Paso en el medio. Edo. Juntaos un poquito. Arriba. Cristian. Eric. Menos flipado. Quietos,